en tele has currat en quasi que tots els esports que es fan de per així, no? Viste que, en tele no, Moto 2, Moto 3, el Marató de València, que per ahí va estar Sánchez, potser el vas gravar. Pot ser. Esdeveniments i altres gales, partits de bàsquet femení. El primer evento que vaig fer, bueno, la gala, el 9 d'octubre. I les falles. Vamos, desde la primera floreta que posa en la Mare de Déu hasta la última yo me la vaig poner. Inclús 3 anys de que les floretes. Y después pues les motos va a ser, claro, son els de Xeris son molt pa Movistar, després ja pues te van deixant agarrar la càmera, vas muntant tot les càmeres, que això és un cacau de porc. O sea, tu veus les càmeres, però com no està patxeat res, per exemple el Marató en València és en la ciutat de les Arts i no està patxeat, o sea, tens que tirar un cable de 3 kilómetros. O de 2 kilómetros. Sí, sí. Bueno, de 2 kilómetros. I una no, secció, al millor... Però en el circuit de Ricardo Tormo, que me la fe caminant 5 o 6 voltes, per lo menos, és una furgoneta tirant cable